Avui farem Flammkuchen. Flammkuchen és en alemany. En francès se'n diu tarte flambé. La traducció vindria a ser, més o menys, coca flambejada, coca a la flama, tot i que no es flambeja. És una mena de pizza molt fina, típica d'Alsàcia. Per fer el nostre Flammkuchen agafarem 100 grams de farina, 50 grams d'aigua, un parell de cullerades d'oli d'oliva, mitja ceba grossa o una ceba petita, 100 grams de bacon, formatge... Jo agafaré reblochon, normalment es faria amb Munster, però jo no en tinc ara. Coses nostres. 3 cullerades de nata agra, una mica de sal, nou moscada i pebre. Començarem per fer la massa del Flammkuchen i simultàniament estem escalfant ja el forn a 250 graus. He tirat la farina, l'aigua, l'oli i una miqueta de sal. I ara ho deixarem amassant fins que ens quedi una massa ben fina i homogènia. He tallat el bacon a trossets més petitets i ara el passaré per la paella. També hi afegiré la ceba, que de fet es podria posar directament cru al forn, però a nosaltres ens agrada fer-ho una miqueta abans. A la paella no hi he posat oli perquè el bacon ja deixarà anar una mica de greix i ja es sofregirà. La massa ja ens ha quedat així, una boleta. No és massa enganxosa, per tant la començaré a estirar sense farina, amb el rodet. Si veig que se m'enganxa, posaré una miqueta de farina per poder-la estirar. I ara es tractarà de fer una massa ben fina i del tamany que ens càpiguen a la safata de forn o a la pedra de forn que ho posem. Ja tenim la massa estirada, que ens ha quedat d'una forma així irregular, com són els Flammkuchens, i ara vaig a fer la barreja de la nata. Poso 3 cullerades, aquesta era molt gran. Hi posaré pebre, i ratllaré una miqueta de nou moscada. I ara que tinc la nata ben barrejada amb la nou moscada i el pebre, l'escampo per sobre tota la massa del Flammkuchen, que quedi ben uniforme. Per sobre hi tirarem el bacon amb la ceba que hem sofregit, també ben escampat. I ens quedarà ja només el formatge. I ara per sobre de tot hi anem posant els trossos de formatge. Està tovet. I també els anem repartint, la quantitat que ens agradi. Nosaltres en posarem bastant perquè ens agrada molt el formatge. Ja ho tenim tot ben repartit, el forn ja està a 250 graus, amb la qual ara ja ho posarem al forn. I ho deixarem entre 6 i 8 minuts, quan veiem que la massa està dauradeta i en pinta de ser cruixent. L'hem tingut 6 minutets al forn, ja està dauradeta, cruixent i ben a punt per menjar. Fa una bona pinta que ens la mengem tot seguit. Bon profit!